Hola, bona tarda a tothom. Doncs comencem la reunió del grup de treball de cardiologia pediàtrica, que com us vam dir, avui tractarem la patologia de l'aorta i llavors hem enfocat la reunió. Primer farem una introducció amb casos clínics i posteriorment farem una mica de teoria per passar a una tanda de preguntes. Llavors, com a casos clínics tenim 3 casos clínics. En primer presentaran des de l'Hospital Josep Trueta de Girona el doctor Manuel Montesinos, que també treballa a l'Hospital de Figueres. Ens farà la presentació via telemàtica. Després la doctora Èlica Amproví, que des de l'Hospital Joan 23 també ens farà una presentació d'un cas clínic via telemàtica. I després ja tenim aquí el doctor Roger Esmell de l'Hospital de Santa Pau, que ens farà el tercer cas clínic. I després, a continuació, la doctora Andrea Freixa, que era màster de l'Hospital Vall d'Hebron, actualment també treballa amb el Griptormon. Sí, perdoneu, és que despisto. També treballa al Griptormon i ens farà la presentació de la patologia de l'aorta, una mica així de teoria. I finalment la doctora Anna Sabater, de l'Hospital de la Vall d'Hebron, ens explicarà una mica, ens comentarà una mica l'experiència que ja té. I ja després, per acabar, donem pas a preguntes. Durant totes les presentacions podeu anar a fer preguntes pel xat o presencialment els que esteu i llavors les anirem responent al final. Prenem nota i les responem al final. Sense més dilació, dono un pas a Manuel. Pues Manuel, quan vulguis. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Yo soy Manuel Montesinos, soy pediatra de aquí del Hospital Josep Trueta, perdón, y también del Hospital de Figueras. Y me ha metido en este embolado el señor Mar Figueras y me ha dicho, bueno, ¿por qué no das una sesión en este grupo de trabajo? Explicamos de los pacientes que tenemos por aquí, que es una sesión de ortopatías que puede ser interesante para todo el mundo y que conozcan este caso. Y aquí estamos, ¿no? Espero poder dar la charla cortita, bien, porque estamos de guardia y a ver qué pasa. Bueno, pues yo os presento un caso de una mutación del ACTA2, ya conoce que es una disfunción del músculo liso y que puede hacer, de otras cosas, que haya una dilatación de la aorta ascendente, ¿no? Este caso es el caso de una niña que ahora tiene unos 15 años, con ese peso y esa altura más o menos, y que tiene una mutación patogénica en heterocigosis de este gen que codifica a la actina alfa, ¿no? Esta niña, como otra historia, cuando nació tuvo un ductus aneurismático tipo ventana que tuvo que intervenirse en 2 ocasiones. También durante ese tiempo tuvo una endocarditis tricuspidia que al final la dejó con una insuficiencia moderada que sigue teniendo y tiene esa dilatación de la raíz aórtica y de aorta ascendente sobre todo, que la veremos, ¿no? Como tratamiento para esta dilatación de la raíz aórtica tiene atenolol, toma 25 cada 12, pero que toma de forma irregular porque lo tolera mal. Una niña que está muy delgadita, en verano a veces no toma siempre la medicación y bueno, no lo lleva muy bien, no es muy cumplidora con el tratamiento. Como otros antecedentes, tiene una malrotación intestinal, tiene reflujo gastroesofágico, tiene una displasia broncopulmonar que está tratando con corticoides inhalados, con Singulair. También tiene unas desaturaciones con el esfuerzo, incluso se hizo un cateterismo, se hizo test de burbujas, que no se encontró ningún tipo de causa cardíaca para ello. Se hizo una biopsia de pulmón, donde lo que se encontró fue enfisema y dilataciones alveolares, y todo en relación a esa mutación del ACTA2, ¿no? Tiene también, que podemos algunas imágenes de la resonancia magnética cerebral, tiene varias hechas, donde se pueden ver unas asas frontales colapsadas, se ve, que aquí no se ve bien, un cuerpo calloso dismórfico, también hay leucomalacia, sobre todo a nivel frontal, y hay una dilatación de forma fusiforme, aneurismática, de las arterias cerebrales, de las carótidas y también de las arterias cerebrales anteriores, ¿vale? Y hay unas arterias un poco muy finitas, muy rectas, que ahora veremos en las imágenes. También tuvo una hernia diafragmática izquierda hace 2-3 años, que también, imaginaos que esta niña ya la seguíamos por dilatación aórtica y empezó a acudir a urgencias de forma retirada por dolor torácico. Y claro, todo el mundo se asustaba mucho, nos asustamos todos mucho, porque una de las cosas que puede hacer es
una disección aórtica y al final acabó siendo una hernia diafragmática a 3 que tuvimos. Pero bueno, aquí os pongo imágenes de la aorta ascendente. Estáis viendo aquí en varias imágenes, que ya está aquí bastante dilatada, esto es de 2019. Aquí en 2022 vemos los senos aórticos, la dilatación aórtica que llega hasta 28 más o menos. Son varias imágenes, son parecidas todas, ¿eh? Ahí tenemos la aorta ascendente de unos 30, que también 30,4 más o menos. Esta es una imagen muy parecida a la anterior. Aquí tenemos la imagen por reso, donde los últimos años le hemos hecho también control por reso y vemos esa imagen de dilatación de la aorta ascendente, ¿no? Aquí una arteriografía para ver sobre todo, aunque se puede ver un poco la aorta ascendente, pero sobre todo aquí lo que vemos es esta dilatación aneurismática de las carótidas y la rectificación de las arterias cerebrales, que también es muy típica del acta 2. Y aquí un poco era para enseñaros la leucomalacia periventricular, sobre todo en la zona frontal. Son las imágenes que tenemos aquí. Hemos hecho un cuadro más o menos con la evolución que ha tenido esta niña en los últimos años y veis cómo la, la raíz aórtica ha ido aumentando poco a poco. Es verdad que en esta niña, obviamente, ha crecido de los 6 años hasta los 15 que tiene ahora, ha ido creciendo y ha ido subiendo de estatura, pero sí que vemos cómo el Z-score, que sí que está indexado, va subiendo y mucho más en la aorta ascendente, ¿no? La aorta ascendente va creciendo de tamaño y esos Z-scores van creciendo de forma bastante progresiva. Aquí los primeros años tenemos por eco, los últimos para que fueran la misma técnica de imagen, lo hemos puesto por reso, para que veáis cómo va aumentando ese Z-score, ¿no? Esa dilatación. ¿Y por qué nos preocupa tanto esa dilatación aórtica? Pues porque, como sabemos perfectamente, sobre todo en el estudio de adultos, cuando pasamos de un diámetro aórtico de 4 centímetros más o menos, ya se dispara mucho el riesgo de tener algún evento como disección o rotura, alguna cosa así, ¿no? Por encima de 4 ya es bastante alto y por encima de 45 el riesgo relativo se dispara muchísimo. Entonces, cuando no sabemos muy bien qué hacer con estos pacientes, cuando queremos saber qué hacer con esta dilatación, nos vamos siempre a la guía europea de 2014, aunque no hay una indicación clara para pacientes con acta 2, sí que te dice, en pacientes con Marfan y tal, que se indica la cirugía, ¿no? Diámetros mayores de 50, pero cuando hay algún tipo de factor de riesgo, se puede indicar antes por 45, por ejemplo, o incluso habla de niveles inferiores, depende de la altura y de la superficie corporal de esos pacientes, o incluso si tienen pensado quedarse embarazados y tal. Uno de los factores de riesgo que habla es eso, el deseo de quedarse embarazado, el que tenga una historia familiar de disección aórtica o que tenga un incremento mayor de 3 milímetros por año de esa aorta, ¿no? Que esta paciente más o menos podría cumplir alguno, incluso el deseo de quedarse embarazada o que tenga 15 años, pero es posible que en pocos años quiera quedarse embarazada. Sabemos que es posible que pase eso. Eh, si nos vamos a una guía un poco más reciente, que es la guía americana, lo que nos dice, aquí sí que especifica concretamente en el acta 2 qué hacer y sí que nos dice que pacientes que tengan factores de riesgo, como es nuestro caso, ¿no? Pacientes que tengan acta 2, que tengan factores de riesgo, sí que nos habla del límite de 42 milímetros y sí que como esos factores de riesgo pone, igual que en la otra guía, ¿no? Que tenga un antecedente familiar de disección, que tenga un crecimiento mayor de 3 centímetros por año o aquí lo deja como a la petición del paciente, ¿no? Como otras cosas que puede haber, como por ejemplo el deseo de embarazo o por el riesgo que pueda tener de disección, ¿no? Para operar un poco antes. Hay otro índice, perdón, se me iba, hay otro índice que sí que habla en esta guía americana, porque todos los índices que vemos son por encima de 42, son números fijos. Nosotros en pediatría nos guiamos mucho nos guiamos por Z-score. Sí que en la guía americana habla que los Z-score, aunque es lo más correcto, al ser diferentes métodos de cálculo de Z-score, a haber diferentes métodos de cálculo del área de superficie corporal, a veces pueden ser muy diferentes y no los pone en la guía como un factor, un límite. Sí que habla de varios artículos de que hay un índice que es el índice del área aórtica, de un corte de la aorta, ¿no? Un corte transversal en centímetros cuadrados dividido por la altura, y te dicen en algunos estudios que este índice, si fuera mayor de 10, es cuando tendría un mayor riesgo. Pero luego en la guía, cuando hace
las, las indicaciones para cuando cirugía no habla. O sea, no lo pone como un límite, pero sí que habla de él y lo pone ahí, ¿no? Y lo quería dejar ahí porque es una de las cosas que, bueno, podemos tener en cuenta para tener en nuestros pacientes que van cambiando en su altura. Aquí, como lo que es lo mismo que quería poner antes, pero aquí señalar solamente que aquí ya había crecido en un año 4 milímetros y pico de raíz aórtica y aquí había crecido 3 milímetros, o sea que sí cumpliría esos criterios, ¿no? Pero si hacemos este índice del área aórtica por la altura, se quedaría en 7,1, ¿no? O sea que no parece que tuviera demasiado riesgo. Y ahí vamos valorando cuándo llegaría la hora de indicar la cirugía en esta paciente, ¿no? El plan que tenemos ahora es hacer una monitorización por eco cada 3 meses, que a veces falla las consultas y no siempre viene. Hacer resonancia anual cardíaca, si no hay ningún cambio importante, resonancia cerebral cada 3 4 años, o antes de la cirugía, o un cambio importante, y luego intentar optimizar tratamiento, intentar que tome bien los beta bloqueantes. Sería bueno que también tomara un ARA2, pero no lo va a tolerar, o a veces que se no lo va a tolerar, o esperar a que llegue a 42 milímetros y ver qué tal para ver cuándo planteamos la cirugía. Este es el caso que tenemos de esta pequeña. Y hasta ahí va a ir la cosa cuando el jueves pasado, sin ir más lejos, en la consulta tranquilamente de Figueras, me encontré con un caso que digo, Dios, esto no me lo puedo quedar yo aquí para mí. Esto lo tengo que comentar. Y es un niño de 4 años, ese peso y altura que tenemos ahí, ¿no? Padres sanos, de origen de Gambia, sin ningún antecedente cardiológico para nada. Es un niño que estaba estudiando tanto en Valle como en Figueras, incluso también había pasado por aquí, por Girona, por Trueta, porque ha tenido varias neumonías de repetición, tiene bronquiectasia en el lóbulo medio y lóbulo inferior, tratamiento con seretide y acitro, y tiene un TAC hecho con opacidades parchadas en medio en los pulmones, tal, tiene un SAOS, que está pendiente de intervención, una anemia ferropénica porque ha tenido varios sangrados, origen ORL, alguno no queda del todo muy bien claro dónde está ese sangrado, pero bueno, hasta ahí. Tiene un rasgo talasémico, tiene un poco de retraso del neurodesarrollo, tiene una hernia umbilical y un hidroceles bilateral, ¿no? Y nos lo mandaron a la consulta para ver que no tuviera hipertensión pulmonar, dados estos problemas pulmonares sin más. Y cuando hacemos la eco, ¡pum!, nos encontramos con esto. De repente, pensando que iba a ser una eco normal, nos encontramos con esta raíz aórtica de 30 milímetros, aunque el anillo es completamente normal, tiene un Z-score normal, tiene una raíz aórtica de 30, que es un Z-score de 6. Luego la unión tubular ya tiene un Z-score de 6,09, la aorta ascendente de 5,45. Parece que los Z-scores van aminorando a medida que vamos progresando en la aorta, ¿no? Pero sí que llama la atención sobre todo la raíz aórtica, ¿no? Los senos. Aquí tenemos otra imagen desde el subcostal ahí de todo el arco. Y aquí un poco midiendo el arco transverso y luego aorta descendente, donde los Z-scores ya son prácticamente normales. Este paciente lo hemos encontrado ahora mismo. ¿Y qué progresión ha tenido? El otro día me preguntaba, ¿qué progresión habrá tenido? Pues si este niño que cuando nació tenía ese peso y esa altura, suponemos que tuviera una raíz aórtica normal, con un Z-score normal, la progresión ha sido esa, que de un Z-score de 0 ha pasado a 6. O sea que ha pasado a tener 4,4 milímetros año y de crecimiento, y la aorta ascendente ha subido 3,89 milímetros año cada vez que ha ido subiendo, con esa progresión de los Z-scores, ¿no? Será la progresión de los Z-scores lo que ha ido subiendo por año. Esto es una medida que un poco he puesto yo por hacernos una idea de cómo ir subiendo. Y vemos también el índice del área aórtica que hablaba antes, que hablaban en la guía americana, que sería ese, ¿no? 6,3. No parece que tenga demasiado riesgo. Pero bueno, habrá que ver cómo es la progresión de este niño porque el diagnóstico se hizo el jueves pasado, o sea que es súper reciente. Y el plan con este es que le vamos a hacer estudio genético la semana que viene. Empezaremos tratamiento con beta bloqueantes y ARA2, a ver qué tal, cómo los tolera. Le haremos una resonancia cerebral cuando podamos, que depende de la genética que nos salga. Le cambiaremos el tratamiento del seretide, porque si seretide asocia un beta agonista por flixotide, mejor. Le intentaremos hacer la fibrobroncoscopia, que ya está programada, y bueno, iremos haciendo un seguimiento estrecho cada pocos meses para ir viendo cómo va, ¿no? Este es este paciente que está súper reciente. Como conclusiones un poco así por encima de estos dos casos, ¿no? Que es una patología que es muy progresiva, que vamos viendo que poco a poco va aumentando. En la edad pediátrica no vamos a ver buena intervención y es raro que requieran intervención, pero sí que es importante empezar el tratamiento para intentar enlentecer esta progresión.
Y bueno, que sea interesante establecer unas medidas estandarizadas por superficie corporal o por altura, que parece que se relaciona más con el diámetro de la aorta para que nos puedan servir un poco más, ¿no? Porque todas las guías están hechas en adultos, están hechos con números de adultos de 40, 42, 50 y en pediatría se nos queda un poco, nos quedamos un poco fuera, ¿no? Y poco más, eso es lo que os quería enseñar. Muchas gracias. Moltes gràcies, Manuel. Sílvia, deixa'm que digui que estem molt contents d'haver pogut incorporar el Manuel aquí al mig i que, a part de... Marc, parla directament a l'ordinador que no et sentim, si no. El Manuel l'hem sentit perfecte. Vale, és que estava, perdoneu, no, que estem molt contents de tenir el Manuel aquí amb nosaltres a l'equip, que fa ja un any i mig que està incorporat, que té molt bones capacitats, que dona un cable a la UCI també i que a l'equip de Girona li dona un toque salao que ens va molt bé. Es porque me quiere mucho, que somos vecinos. Muy bien, muy bien. Ahora, Manuel, tienes que venir por eso. Bueno, venir a Sí. conectarte. Algún día tengo que ir por ahí a visitaros, sí. Bueno, molt bé. Pues ara, si de cas, que donem pas a la doctora Eli Camprubí, que des de Tarragona ens exposarà el seu cas. Som. Vale, veieu la pantalla? Sí que es veu. Ara sí. Vale, perfecte, molt bé. Doncs, bueno, pels que no em conegueu, em presento. Jo soc Eli Camprubí, soc cardiopediàtrica del Joan 23 de Tarragona i us volia presentar doncs, avui un cas de dos germanets amb Let's Ditch que vam tenir a Tarragona, bueno, que eren de Tarragona. Abans de començar, li vull donar les gràcies a l'Anna perquè hem estat unes quantes setmanes treballant als casos i m'ha apoyat moltíssim. Aleshores, bueno, primer de tot, el que una mica que és característiques del lot, òbviament, la característiques vasculars, aneurismes i les característiques esquelètiques, articular, escoriosis, pectus, Eli, s'està entretallant la veu. equinovació o inestètica columna cervical. I algo que Eli, que s'està entretallant. Quan tenir també telecactus, estrabisme, tractant-se de diferents sutures, qualsevol, i que ens doncs, també. Elisabet! Elisabet! Que no et sentim. No, Espectre al·lèrgic o Silencia, Sílvia, que no estigui agafant. aliments ambientals i també poden tenir infeccions, per exemple, de supergestió o una malaltia inflamatòria intestinal. Com a diagnòstic, Em sentiu ara millor? Ara millor. Ara millor? Vale, doncs ho fem així i ja està. Fantàstic, moltes gràcies, perdoneu. Doncs això us deia que com a diagnòstic sempre tindrem, no? Que trobem una variant heterozigota patògena coneguda dels 6 gens que sabem que poden estar afectats, junt amb o bé una dilatació de l'arrel aòrtica amb un Z-score de més de 2, o dissecció tipus A de l'arrel aòrtica, o característiques sistèmiques compatibles de les que hem comentat, craniofacials, esquelètiques, cutànies i o vasculars, i dintre de les vasculars doncs, és típic les tortuositats arterial, o consideren com a criteri la tortuositat arterial a nivell dels vasos del cap i coll, i aneurismes o disseccions de les artèries musculars mitjanes
a tot l'arbre arterial. No passa la diago, perdoneu. Ara, vale. Llavors, a nivell genètic us volia comentar que sí que totes les variants es solapen a nivell fenotípic, però que cada una té, o coneixem que tenen, diferents graus de malaltia vascular i també diferents tipus de complicacions sistèmiques associades. Els més coneguts són el TGFBR1 i el TGFBR2, que tenen afectació precoç de l'aorta toràcica i que poden donar, sabem que poden donar dissecció aòrtica tipus A en edats més joves, diàmetres de l'aorta més petits, que no passen el síndrome de Marfan. A l'SMAD3 sabem que s'associa a artrosis prematura, però l'afectació de l'aorta toràcica és més tardana. I per últim, de la TGFB2 i TGFB3 disposem de molta menys informació. Aleshores, entrant en el cas clínic que us volíem presentar, doncs són dos germanets que en el diagnòstic tenen 8 i 3 anys, que arrel de que el germà petit el deriven a la nostra consulta de cardiopediàtrica de Tarragona per un BUF, doncs veiem que tenen una dismòrfia facial característica, que tenen una úvula bífida i en l'ecocardio doncs, tenen una alteració de l'aorta amb dilatació a nivell del cens de Valsalva. Amb això tenim una sospita d'un Lloyd's dits i llavors després us faré com una línia temporal, és bastant més tard, però bueno, acaben sortint positius en heterozigosi per la variant aquesta variant que veiem en l'exó 8 del gen TGFBR2. Aleshores, buscant una mica antecedents en la família, aquests nens tenen 4 germanes sanes i una mare sana i amb estudi genètic negatiu, i el pare, que és un miracle de naturalesa, sí que és portador d'exactament la mateixa variant que els nens, en heterozigosi també en el mateix gen, però ni a nivell fenotípic d'aspecte de craniofacial i manifestacions esquelètiques no manifesta res, ni té cap tipus d'afectació a nivell vascular. Això encara ara estem una miqueta sobre la pista de per què aquest pare, tot i tenir la mutació, no té cap tipus d'afectació. Entrant en els germans, començarem per al germà gran i a nivell físic el que cridava l'atenció és aquestes característiques que veieu aquí. Després del germà petit sí que tenim fotos, que és com a més cridaner i és més fàcil de retenir, però tenien telecanthus, oligocefàlia, tenia la típica aracnodactília, pectus carinatum i una úvula bífida. Com a altres troballes, a més, manifestacions fora de les vasculars, doncs teníem bronquiectàcies, una hipoacúsia, una desviació del septe nasal amb obstrucció completa de la fossa nasal dreta, un estrabisme amb debilitació dels dos rectes laterals que va ser intervingut al nostre centre, el 23, una escoliosi en doble corba i concavitat dreta, una luxació congènita de genoll que ja havia sigut intervingut a Marroc i que va ser reintervingut a Sant Joan de Déu, però tot i així tenia certa inestabilitat residual i el controlaven a rehabilitació, el pectus carinatum, una fenedura de paladar, la úvula bífida, una marcada tortuositat de la vasculatura vertebrobasilar i carotídia, que ara us ensenyaré, i dintre de l'aspecte al·lèrgic, una al·lèrgia al làtex. Aquest és la reso de la vasculatura vertebrobasilar d'aquest nen, que com veieu és bastant cridanera la tortuositat que arriba a tenir, quasi sembla que ho hagin pintat. I una mica per entrar a la línia temporal del pacient del que va tenir, doncs al març del 2012 es visita conjuntament amb el germà ja per la sospita aquesta del probable síndrome de Lloyd's dits i es veu que a nivell del cens de Valsalva l'aorta medeix 31 mil·límetres, que està dilatada, i es comença l'osartan 25 mil·ligrams cada 24, que tolera bé, que es pot mantenir. A l'octubre del 2012 se li fa un TAC toràcic que ens informen d'un diàmetre de l'aorta ascendent per sobre del cens de 22 mil·límetres i de la descendent de 16. Se li fa un control al gener del 2014, que aquesta arrel aòrtica ja ha augmentat fins a 23,8, sempre per sobre del cens de Valsalva, i sí que ens diuen que veuen una aorta elongada d'un calibre conservat, però que tant que està així elongat tant la crossa com el segment toràcic descendent, la porció proximal de l'aorta abdominal de la part proximal de l'aorta. Al novembre del 2015 és quan tenim la informació genètica que us comentava, i al maig del 2016 passa aquest seguiment a fer-se conjuntament amb Vallebron, és la primera visita a Valle. Al juny del 2016 té una angioreso en la que sí que ja es veu aquesta acusada de tortuositat, és la imatge que us he ensenyat, una de les parts, aquesta acusada de tortuositat vascular a nivell vertebrobasilar i carotidi, una dilatació severa de l'arrel aòrtica i el cens de Valsalva, que ens informen d'un diàmetre de 45 per 47, amb l'arc aòrtic elongat i l'aorta descendent tortuosa, que és el que ja sabíem, i una dilatació neurismàtica de l'aorta abdominal, que això és la primera vegada que apareix, amb un diàmetre d'uns 29 per 24 per sobre del tronc celíac.
Amb això comencem bisoprolol 2,5 mg cada 24 i el juliol del 2017 se li fa control. Aquests sens de Valsalva han passat a 54 mil·límetres i l'aorta abdominal proximal ens informen d'un diàmetre com de 30 per 23. Amb aquest augment que havia passat de 40 i pico a 54, és un creixement molt marcat en molt poc temps. Es decideix el 25 de juliol del 17 fer lliure la substitució de l'arrel aòrtica conservant la vàlvula, amb una tècnica de David, i se li passa el losartan a 50 mg cada 24. Llavors, al juny del 2018, un any després de la intervenció, es fa un angioreso, que l'arrel aòrtica ja ens diuen que està normal, que està conservada i que la pròtesi es veu ben posada, i ens informen que aquesta dilatació neurismàtica de l'aorta abdominal per sobre dels troncs celíacs té una longitud de 8 centímetres i té una mesura màxima d'uns 36 per 36, més o menys. Al juliol del 2018 amb això s'inicia atenolol i això és perquè en algun moment en el seguiment aquest nen va perdre el bisoprolol que estava prenent, llavors quan ens en donem compte se li inicia l'atenolol 25 mg cada 24 i a l'octubre del 2018 es comenta en comitè amb cardio d'adults una miqueta el cas d'aquest augment i de què fer amb aquesta aorta abdominal per decidir una mica què fer i es decideix demanar tac de control. No dona temps de fer-li aquest tac de control, que el dia 14 de gener del 2019, ja durant la setmana aquesta prèvia, del 14 de gener del 2019, el pacient ha acut diverses vegades a urgències d'adults d'aquí del Joan 23, queixant-se de mal d'esquena, de molt mal d'esquena, i és visitat per trauma perquè té l'escoliosi, consideren que aquesta escoliosi li ha augmentat, i ingressa a la planta de trauma per maneig del dolor. Això és el dia 14 de gener i el dia 15 de gener estan a la planta de trauma, fa una parada cardiorrespiratòria que es pot recuperar, baixa el nen a la UCI d'adults i li demanen un angiotac que el que veu és un gran aneurisma de 13 per 8 per 7,8 centímetres, penseu que fins ara estan parlant de mil·límetres, doncs 13 per 8 per 7,7 centímetres que s'extén a tota l'aorta abdominal, fins a 5 centímetres prèvia a la bifurcació i una ruptura del mateix, que és això que podeu veure a la segona imatge, a nivell de l'hipocondri esquerre, amb un diàmetre aproximat de 5 centímetres i extravasació del contrast. Això és la història del germà gran i passant al germà petit, aquí és on hi ha les imatges que us deia, veieu aquest telecanthus molt marcat, aquesta dolicocefàlia amb aquest front superprominent, aquesta aracnodactília de tant de peus com de mans i aquest pectus carinatum, que és veritat que no és el típic pectus carinatum, tampoc crida bastant l'atenció. Tenia, a més, un parà de fes amb dents supranumeràries i l'úvula bífida, que d'inici és el que ens va portar, junt amb la dilatació del sens de Valsalva i les característiques craniofacials, a diagnosticar el probable Lodge Ditch. Llavors, a més, aquest germà també tenia l'obstrucció congènita de genoll, hèrnia inguinal esquerra que havia sigut intervinguda, obstrucció completa de la fossa nasal esquerra, en aquest cas, el germà era a la dreta i ell és l'esquerra, tenia uns saus amb una hipoventilació nocturna moderada greu, bronquiectàcies que en alguna vegada li havien sagnat, tenia un estrabisme que també estava controlat a oftalmo, la mateixa tortuositat vascular i vertebrobasilar i carotídia del germà, i secundari una miqueta a tot això es van veure fenòmens d'hipoxia i isquèmia a nivell cerebral frontal. Llavors, el seguiment una mica del germà, a ell comencem a seguir-lo 2 anyets abans que el gran, a l'octubre del 2010, es visita per primera vegada per BUF, es veuen aquests 3 dismòrfics i la dilatació del sens de Valsalva, que per un nen de 3 anyets com va venir eren un sens de 21-22 mil·límetres. A l'octubre del 2012 tenim la primera prova d'imatge, que no és una eco, que és el pectoràcic, i diu que té una aorta alongada amb un diàmetre del sens que en pressió no ha dilatat, però que diuen que per tècnica no poden informar. Per eco, més o menys contemporània, més o menys a la mateixa època, tenia un sens de més o menys uns 27 mil·límetres, i llavors amb això se li comença a losartan, igual que el germà, 25 mil·lígrams cada 24. Al gener del 2014 se li fa un angioreso de control que mostra estabilitat respecte a la prèvia. A novembre del 2015 tenim la confirmació genètica i al mes del 2016 és la primera vegada que el visita a Navalle, amb la mateixa temporalitat que el germà gran. I a l'octubre del 2016 tenim un angioreso que ja ens ensenya un sens de Valsalva d'uns 41 mil·límetres i una aorta a l'alçada del tronc celíac que encara més o menys aguanta de 17 per 12. No hi ha tortuositat de l'aorta abdominal i sí que destaca marcada tortuositat dels troncs supraòrtics i vertebrobasilars, com us he comentat. Amb això es comença a tenir el 25 mil·lígrams cada 24 i es repeteix el control al cap de l'any, a l'octubre del 2017, en què es veu que aquests sens de Valsalva són de 41 per 36 per 36 i hi ha la mateixa elongació i tortuositat de l'abdominal i dels troncs supraòrtics.
Llavors es pren la decisió de fer també recanvi de l'arrel aòrtica segons tècnica de David i ell s'emporta una segona intervenció perquè secundària a la primera surt amb un bloqueig complet i es col·loca al maig del 2018 un marcapàs bicameral. Al febrer del 2019 es fa control d'imatge que mostra estabilitat, o sigui, que estava bé l'arrel aòrtica i estabilitat de l'aorta abdominal respecte a controls previs, i al maig del 2020, per Angiorreso, ja veiem que l'arrel aòrtica segueix estant bé, tenim la pròtesi de posada ja està bé, però tenim una dilatació aneurismàtica de l'aorta abdominal amb una longitud de 92 mil·límetres i amb un diàmetre per sobre el tronc celíac de 23 per 20. Amb això, al maig del 2021 tornem a fer control per Angiorreso i es veu que aquesta dilatació ha passat a 25 per 27 i al febrer del 2022 passa a 26 per 30. Al febrer del 2023, un any després, veiem aquesta vegada un augment ja molt més notable d'aquesta dilatació aneurismàtica de l'aorta abdominal amb una mida màxima de 38,8. I amb aquest context, i també una miqueta amb la història del germà, es parla amb els cirurgians d'adults i es decideix fer una tècnica en 2 passos, de canviar primer la crossa aòrtica amb una pròtesi de siena de 22 mil·límetres, que és en trompa d'elefant. I en principi inicialment va bé, això es fa al març del 2023, en principi inicialment va bé, pot sortir de la UCI i passar a planta, però el dia 18 de març està a planta, fa un episodi de dolor toràcic, torna a anar cap a la UCI i en l'angiotaca es veu una dissecció de l'aorta abdominal amb ruptura secundària però estable, continguda, a l'alçada de T5. En aquell moment es torna a plantejar amb cirurgia cardíaca què es fa amb aquest nen i considerem que el risc de reintervenir-lo en aquell moment, tal com estava el nen, era prohibitiu i es decideix esperar 10 dies, repetir imatge en 10 dies i amb això decidir què fem. Una vegada més, no dona temps de repetir la imatge, el dia 29 de març presenta una hipotensió refractària i sobtada i és exitus i en l'angiotaca el que veiem és una ruptura aòrtica i un hemotòrax en si. Aquesta és la imatge. Llavors, una mica tornem al que ha comentat el Manuel, què ens diuen les guies, què ens poden ajudar les guies en el Lloyd's Dits, que ens diuen aquestes, les americanes, que són les últimes que han sortit. Doncs bé, el primer, i això també és una cosa que ha ressaltat el company, el principal inconvenient és que les guies són guies d'adults, ens basem en diàmetres absoluts i sí que ens donen certes eines, com el Z-score i les eines que ha comentat ell, però la bibliografia que hi ha és molt inferior i no donen realment molta referència. Llavors, en quant a diagnòstic i seguiment, doncs ens diuen que els pacients amb Lloyd's Dits han de tenir una eco basal i una al cap de 6 mesos per veure l'estabilitat d'aquesta arrel aòrtica, si hi ha creixement o no hi ha creixement, i si el diàmetre aòrtic es manté estable, és correcte fer-li un seguiment per eco de manera anual. Ens diuen, a més, que si l'aorta sí que la veiem que està dilatada, i ara segueix una segona part, però dilatada, estaria recomanat de forma anual fer-li una prova d'imatge més enllà d'una eco, que sabem que té limitacions a nivell de valorar l'aorta sencera, com pot ser una reso o un TAC. I dic això perquè veieu que posa dilatada o disseccionada, i això ho vam estar comentant amb l'Anna i qualsevol de nosaltres crec que una aorta disseccionada no s'espera un any a veure què tal va el pacient. Sí que faríem un control una miqueta més proper, però la guia això és el que diu. Ens diu, a més, també que és recomanable tenir una referència d'una imatge per valorar des de cap fins a pelvis i que en cas que no veiem dilatació de l'aorta distal a l'arc aòrtic ni de l'aorta ascendent, doncs està bé fer un control, el mateix, de cap a pelvis cada més o menys uns 2 anys. El mateix amb els troncs supraòrtics, en cas que no hi hagi dilatació i estiguin estables, la prova d'imatge es pot fer de control al cap d'uns 2-3 anys, més o menys, o cada 2-3 anys, perdoneu. En quant al tractament, doncs ens recomanen, tractament amb beta-bloquejants, el que heu vist que havíem fet amb els germans, i amb ARA2, i a poder ser tots dos, a menys que no es tolerin bé, hi ha dosis màxima, si es pot, modificació de l'estil de vida per disminuir l'estrès a nivell d'aquesta aorta, la vigilància per imatge, que ara comentarem, i la intervenció quirúrgica que ara comentarem. Aleshores, incideixen molt en què la decisió ha d'estar
basada en, i destaquen la variant genètica, que és el que podeu veure a baix, i també la història familiar, ens ho anomenen, que ens basem molt en la història familiar en el cas d'existir per guiar-nos, a part del diàmetre aòrtic, el rate de creixement d'aquesta aorta i els trets extraaòrtics que puguin tenir. Aleshores, ens diuen que en les TGF BR1 i BR2, si no tenen factors de risc, ens posen un diàmetre sempre absolut, que és el que estàvem comentant en la presentació d'abans, un diàmetre absolut de 45 per plantejar-nos el recanvi de l'arrel aòrtica, i en el cas que sí que hi hagin factors de risc, doncs ens plantejaríem un recanvi d'arrel aòrtica a partir de 40, que veieu que més o menys és el que hem fet amb els germans. Amb el primer no es va fer perquè les guies no eren això i eren una miqueta més generoses amb els marges i potser no eren tan clares, però ja amb el petit sí que se'l va fer, quan va passar de 40 als 41 se va fer recanvi. Llavors, aquí també dir-vos què podem aprendre d'aquests casos. Doncs el primer és que el ritme de creixement aòrtic en aquests pacients és més ràpid, les disseccions aòrtiques es produeixen en edats més joves i la substitució de l'arrel aòrtica de manera profilàctica, òbviament llavors no, doncs prevé la dissecció aòrtica tipus A i per tant millora la supervivència. Però, a part que les guies són d'adults i que són diàmetres absoluts, no ens donen cap tipus de referència en quant a què fer amb el risc de dissecció o de ruptura aòrtica en aneurismes que afectin altres trams de l'aorta que no siguin l'arrel, ni l'arc aòrtic, ni l'aorta ascendent, ni l'aorta abdominal o les diferents branques aòrtiques. Probablement, sapiguem el que ha passat amb aquests pacients, entre ells vam intentar aprendre dintre de la mateixa família i a partir d'ara, pacients que puguem veure, potser una cosa que podríem fer és tenir-los a ells com a referència perquè realment ha quedat com una miqueta de mal sabor de boca en ells. I ja està. Moltes gràcies. Això és tot el que us volia dir. Moltes gràcies, Eli. La veritat és que ha estat un cas impactant. I també gràcies que ens va recomanar, a part de l'Anna Sabater, el Juan Carretero també ens va dir que tu tenies un cas molt maco d'aorta. I ja per finalitzar el tercer cas clínic, tenim aquí el doctor Roger Esmel de Sant Pau, que ens presentarà un altre cas. Dono pas. Com vaig a l'escriptori, jo? Mira aquí. Sí, l'escriptori. Aquí ho comparteixo, no? No, però ja està. No està. Sí, perfecte. Vale. Perfecte. Doncs comencem el tercer cas clínic. Per començar, veiem que el format se m'ha canviat del que havia fet, però ja ho farem anar bé. El cas d'aquest pacient és un primer fill d'una família no consanguínia que des de ben petit el van anar derivant des d'atenció primària a l'hospital per diferents motius que anirem ajuntant. Per començar, als 7 dies de vida ja el van derivar per una hèrnia inguinal, que és una cosa que en nens no prematurs ni desnutrits així és poc freqüent. Més tard, els 2 mesos per una deformitat cranial, que inicialment es va atribuir a un part per vàcum, i els 4 mesos per un buf cardíac com tants altres, que en aquell moment es va veure una estenosi pulmonar lleu i es va donar seguiment. Com veieu a les fotos, els ulls, per exemple, no els podeu veure, però altres coses sí, com les orelles d'implantació baixa, una mica de pectus que ja es veia des de molt petit. També tenia un paladar alt i per laxitud articular, els peus plans valgos flexibles i a nivell oftalmològic des de ben petit miopia i astigmatisme. Aquí hem ficat altres fotos d'altres pacients afectes de la mateixa malaltia. Jo, a diferència dels companys, he fet una mica al revés. He explicat el cas i després sabrem el diagnòstic, en lloc de fer spoiler des del principi. Ja anireu sospitant. Aquests altres pacients amb un fenotip bastant similar. I als 5 mesos d'edat arriba a urgències per dificultat respiratòria on es veu aquesta hèrnia pragmàtica que veieu a esquerra, que s'intervé sense incidències i és donat d'alta. Però als 16 mesos d'edat torna a venir urgències, una altra vegada per dificultat respiratòria, es veu que aquesta hèrnia pragmàtica ha recidivat. En aquest moment
veient hernia inguinal, dos hernies diafragmàtiques, el fenotip curiós, si més no, totes aquestes cosetes, i es cursa un exoma clínic dirigit, que és la prova que es fa iniciar al nostre centre en aquestes situacions, i després, arrel d'una ecografia on es veu una sospita d'aorta elongada, també es demana una angio-RM. Veureu aquí, aquesta imatge d'aquí és la primera ressonància que es va fer. Com veieu, es veu un arc elongat, amb un clinking al mig, amb una tortuositat molt marcada, sobretot a nivell de troncs supraòrtics, però amb afectació a tot arreu. A nivell, això que dèiem, troncs supraòrtics, però també les artèries d'extremitats superiors ilíaques i també a nivell d'artèries esplàcniques. Aquí hi ha altres imatges del mateix pacient en el seguiment. És xulo, ara que hem vist 3 casos, per exemple, comparar la imatge intracraniana amb el cas que han presentat des de Figueres, que era radicalment diferent, per exemple, o la tortuositat que es veu aquí també a nivell de caròtides, de troncs supraòrtics, d'escames i tot arreu. I aquesta imatge 3D, on es veu a part de l'afectació òrtica, que les pulmonars també comencen a estar una mica elongades i tortuoses. Aquí hem posat més imatges d'altres pacients afectes de la mateixa malaltia. Com veieu, afectació al mateix nivell, molta afectació a nivell de troncs supraòrtics, de l'aorta ascendent, intracranial, però també a nivell abdominal i d'extremitats. Així doncs, en aquesta situació es va obtenir el resultat de l'estudi genètic, on es trobaven dues variants en heterozigosi composta, el gen SLC2A10, que confirmava el diagnòstic de la síndrome de tortuositat arterial. Aquest esquema és un esquema que parla de tot tipus d'ortopaties, però inclou adults i nens, com veureu, perquè parla de totes les ortopaties, veiem que el 80% dels casos són esporàdics o causats o secundaris a altres casos i, en canvi, genètics només serien un 20%. Evidentment, dins de la població pediàtrica aquesta proporció s'inverteix. Dins dels sindròmics, en la població general, dins dels genètics, perdoneu, només un 5% dels casos són sindròmics. I aquí també és interessant que hem vist altres casos veure com els diferents síndromes d'afectació òrtica genètica es distribueixen en aquestes diferents grans grups segons el mecanisme fisiopatològic. La síndrome de tortuositat arterial, com veieu, es troba en la via de TGF-beta, igual que el Loix-Dietz, com ha explicat l'Eri abans. El gen SLC2A10 s'encarrega codifica la proteïna GLUT10, que és un transportador de glucosa. Aquest gen es troba a la pota llarga del cromosoma 20, com veieu aquí, i això havia de ser una imatge 3D que es mogués, però se'ns ha quedat quieta, igualment fa bonic. I quan anem analitzant les diferents variants, trobàvem aquestes dues variants en heterozigosi composta. La primera, un canvi d'una timina per una adenina al nucleòtid 417, que codifica un canvi en l'aminoàcid 139 d'una tirosina per un pudodestop prematur, i que aquesta variant havia estat descrita en homozigosi en un pacient japonès de 2 anys, afecte de la mateixa malaltia, per tant, una variant clarament patogènica, però aquesta segona, aquest canvi, que veieu escrit aquí en un groc una mica més clar, no havia sigut descrit fins al moment. Llavors, anirem després a analitzar la variant, però per acabar de parlar de la part més molecular, dir que aquest transportador glucosa GLUT10, que és la proteïna afecta en aquest cas, participa en la via de senyalització de TGF-beta en la paret arterial. I aquest és el mecanisme mitjançant el qual afecta a les artèries. Veieu aquí exposats els diferents dominis transmembrana de la proteïna i les dues variants que hem descrit en la seva posició. En negreta estan les de recent descripció o les que són variants noves, com veieu aquí el canvi de l'aminoàcid 300 d'una leucina per un triptòfan, que és la segona variant. Quan volem interpretar variants genètiques, nosaltres sempre el primer que fem és entrem a Franklin, que és la manera més fàcil per entendre les variants, i ens marca una escala de color molt fàcil entre variants benignes i les que són patogèniques. En aquest cas, això és tret d'Ailanit. L'Ailanit codificava aquesta segona variant com a probablement patogènica, utilitzant aquests 3 indicadors. Dir que en el moment concret aquest no hi era, perquè aquest, com després veurem, implica que algun centre hagi descrit la variant i en aquell moment no estava descrita. Sinó que ens basàvem només en PM2, que és la freqüència poblacional, i PP3, que és els algoritmes bioinformàtics predictors de patogenicitat. Individualitzant, inicialment, la freqüència poblacional la mirem sempre nosaltres a NOMAD, que ja ens diu la freqüència poblacional de les variants en homozigosi i en heterozigosi,
i aquesta variant, evidentment, no havia sigut descrita en homozigosi, sinó que tindríem altres pacients efectes de la malaltia per la mateixa variant, i era una variant molt rara en la població sana. Estava descrita en heterozigosi en un de cada 152.000 individus sans. Això ja ens fa pensar que una variant tan rara, quan es troba en homozigosi o en heterozigosi composta amb una altra, i en aquest gen en concret pugui tenir una afectació patològica, alterar l'estructura proteica o la seva funció. Quan anem a mirar els predictors bioinformàtics de patogenicitat, ens fem servir aquests 11 i veiem que 11 de 11 ens deien sí, aquí hi ha una alteració. I finalment, aquest tercer indicador només es pot fer servir en cas que algun centre l'hagi descrit a Klimberg, que en aquell moment no estava descrit, però sí que ja està inclòs en totes les bases poblacionals. Per tant, ara ja sí que ho sabem segur. Finalment, última diapo, he anat bastant de pressa, però com a resum de la malaltia, recordar el nom d'aquest gen i que és una malaltia molt rara. Fins ara hi ha només 110 pacients descrits a la literatura. És una malaltia amb una herència autosòmica recessiva, com hem dit, o dues variants homozigotes al mateix gen o en heterozigosi composta causarien la malaltia. I a nivell de la clínica, tot i que sí que molts tenen afectació a l'arrel aòrtica, pot haver-hi una gran afectació, inclús major que l'arrel aòrtica, en altres artèries del cos. Per tant, és molt important, i no cal oblidar, fer seguiment amb ressonàncies de cos sencer. No ens podem limitar a mirar l'arrel aòrtica com amb alguna de les altres malalties, sinó que hem d'anar sempre a mirar tot el cos per veure l'afectació en aquests pacients. No oblidar també l'afectació del teixit connectiu, no hèrnies i per laxitud cutània. Aquest pacient porta 2 hèrnies diafragmàtiques i ara va per la segona inguinal també. I pel que fa a l'afectació òssia, pectus excavatum que presentava i d'altres. Finalment, pel que fa al tractament i al pronòstic, els estudis que parlen de mortalitat en aquesta malaltia són estudis molt antics on descrivien casos més severs. No pot ser que inicialment només estiguessin descrits casos o situacions molt més greus que portessin a la mort dels pacients i darrerament hi hagi més casos que siguin més benignes o amb un curs més lleu, per tant no s'hagin descrit a la literatura. El que queda clar és que amb el descobriment de nous casos, el que sí que sembla en la literatura més actual que la mortalitat no és tan elevada com semblava. Evidentment, amb una malaltia tan poc freqüent, ens hem de guiar, no tenim estudis específics, ens hem de guiar en les malalties similars, com Loeys-Dietz o Marfan, etc. I ens basem en el mateix que han dit els companys abans, beta-bloquejants i ARA2. I això és tot. Final del tercer cas clínic. Bé, doncs finalitzat la presentació dels casos clínics, passem a la doctora Andrea Freixas, que ens parlarà de les artropaties. I recordeu que si teniu dubtes o preguntes, que les aneu fent i al final fem un torn de discussió. Deixo pas. Gràcies. Doncs començarem primer una mica parlant sobre el que són les síndromes òrtiques agudes molt ràpidament. Bàsicament hem de pensar en disseccions en hematomes intramurals i en el que és l'úlcera ateroscleròtica. I bàsicament amb el que veurem amb els nostres pacients inicialment són més les disseccions. I aquí en les imatges es pot veure com la diferència entre l'hematoma intramural i la dissecció òrtica és que tenim una comunicació amb la dissecció òrtica entre una falsa llum i la llum real, i en l'hematoma intramural tenim una bassa de zorum que crea aquest espai a nivell entre la que és la mola muscular i la dentícia, mentre que la que és l'úlcera penetrant per una placa d'aterosclerosi que trobarem més en l'adult i que és secundària a l'increment d'una placa de teroma. Com també ja han comentat els companys, les artropaties toràciques
hereditàries les podem distingir en sindròmiques i no sindròmiques, per tant tampoc ho repetirem, no? I de fet hem comentat ja moltes que surten a la llista de dalt, no? I en els casos d'acte 2, que també és el primer cas que hem vist. A la llista dels no sindròmics, sobretot que potser són mutacions que tenim menys i menys element, com a pacient o com a potser mutació que tenim menys coneguda, tenint en compte el PRKG1, que són una ortopatia no sindròmica amb el més alt risc per dissecció, i que es pot donar amb diàmetres normals en pacients bastant joves. I ara començarem amb el primer cas. Us veia a la consulta un pacient de 4 anys que té una persistència d'hipertensió pulmonar neonatal, que ha fet una evolució atípica i va estar amb sildenafil durant 2 anys, però ara ja fa quasi bé també 2 anys que no el porta, i no el van sospitar que no hi hagués una patologia intersticial pulmonar i mentre li feien tot una mica el control per aquesta hipertensió pulmonar, van trobar que tenia una dilatació de l'arèola aòrtica que era lleu, tampoc gran, no era molt cridanera, de l'aorta ascendent era més aviat moderada, no tenia cap altra característica física que fes pensar en una ortopatia sindròmica. Tenia fet ja per part de l'equip d'hipertensió pulmonar test genètic per hipertensió pulmonar, que era negatiu, i també el panell per malaltia pulmonar intersticial, que també va ser negatiu. Aquesta és la seva eco, que són dilatacions lleus a nivell de l'arèola aòrtica i moderada a nivell de l'ascendent. I la pregunta és quin seria el vostre següent pas amb aquesta dilatació. Si senzillament el seguiríeu, si no cal perquè tenim testos genètics que són negatius i la dilatació és lleu, màxim, moderada, l'enviaríeu a genètica, començaria el tractament o faríeu screening als pares? Sí. Es poden respondre preguntes? Doncs es poden respondre més d'una opció. Així és, s'ho pot anar pensant, el que es va decidir va ser el control anual, enviar-lo a genètica i també mirar els pares. I aquí poso en vermell el losartan amb hipertensió pulmonar com per tenir-ho una mica en ment que no seria el tractament més ideal, com a detall. El pacient a genètica li fan un panell per ortopaties, que és negatiu, i els pares es fan el control i tenen ecos que són normals. Per tant, el que ens queda en aquest cas, al final, és fer seguiment. Els pares pregunten per futurs embarassos i una mica si es pot fer algun test que ens ajudi a predir de cara a futurs embarassos. Però clar, aquí el problema és que no tenim cap gen etiològic per poder fer cap test de diagnòstic preimplantacional o fins i tot a posteriori. I per tant, hem de dir que per ara no els podíem oferir cap consell específic prenatal. I un dels gens que tots esperàvem que potser ens pogués sortir i que ens hagués agradat poder fer un link entre aquestes, la lesió pulmonar i l'ortopatia, seria una filamina que és un gen que va associat a patologia pulmonar intersticial i amb dilatació de l'aorta, sobretot a l'aorta ascendent, que aquest noi el que tenia una miqueta més dilatat,
i també poden anar amb dubtos i amb defectes tant septals, auriculars com ventriculars. Però en aquest cas estava inclòs en el panell que es va fer d'ortopaties i va sortir negatiu. Després, un altre cas que seria, en aquest cas, un pacient que té història familiar d'una mort sobtada, en què en el postmortem ja han trobat que hi ha una aorta dissecada. Teòricament el pare no tenia cap malaltia, tenia tendència a fer blaus i també se sabia que la mare del pare havia mort durant el part. No, tampoc res molt cridaner. I feia bastants anys. El pacient en si no tenia tampoc cap altra malaltia, també tenia tendència a fer blaus, tenia una pell que era una mica així com transparent, li marcaven molt les venetes, li feu un electro que és normal i l'eco també. No es crida res l'atenció. I clar, en aquest cas, la primera pregunta és, pensem en una patologia del teixit connectiu, perquè així és conegut, en teoria només tenim el pare. En teoria hauríem de pensar en dos familiars, però clar, aquí tenim s'ha desquadrat, perdó. Aquí tenim l'àvia, que és una possible candidata a que hi hagi alguna patologia que no coneguem, perquè les circumstàncies també són de mort sobtada. I en aquest cas, que hauríem de pensar en una aorta normal i amb l'àvia el que podríem pensar és una ruptura uterina amb un elisandros vascular de tipus 4. I sabem, per tant, el nen té una aorta normal, però en aquest cas ens plantegem si fem té genètic o no, i aquí crec que tots respondrem que sí, ja que a més el nen té algunes cosetes que també ens fan pensar. I a més, en aquest cas tenim història familiar, però també la clínica. I evidentment no cal esperar a trobar-nos aortes dilatades, perquè l'elisandros vascular poden dissecar amb diàmetres pràcticament normals. I el gen que anirem a buscar és el col·lagen 3A1, és el típic que descriu aquesta malaltia. Els criteris majors per a l'elisandros vascular ja els hem anat comentant, que sobretot són tota la patologia vascular, però també el que hem dit, ruptura de les vísceres buides, com sobretot intestinals i uterines, i evidentment també un altre criteri major és que hi hagi història familiar, per tant aquest pacient sí que ho complia. I després hi ha altres característiques que ja són criteris menors que el nen també tenia, com la pell transparent, també tenen característicament uns llavis molt fins, també el nas molt finet, ulls prominents, també les extremitats semblant molt velles, com de paper arrugat, fístules arteriovenoses, els sinus carotidio-cavernosos, l'hipermobilitat típica, la ruptura de tendons, també el típic pneumotòrax i hemotòrax, les facilitats per als blaus i també és molt típic que moltes vegades el diagnòstic es faci quan es fan operacions de varices a les cames, que també hi ha molta tendència que sigui molt precoç. I a part ja més en concret a nivell cardiovascular, a part de presentar les seccions i les ruptures, tenir en compte que el 66% són a tòrax i abdomen, però que també poden ser un terç de les vegades a cap i coll o extremitats, però que també poden fer ruptures de cordes tendinoses de ventricle esquerre o de la paret, però això és molt estrany. Per tant, en aquests pacients el que recomanen les guies és fer angioresos de colla mínima als genolls a l'inici i cada 1 o 2 anys, i també depenent del risc. Evidentment, en nens a vegades també pots tenir en compte el risc anestèsic, si necessiten anestèsia, i posteriorment imatge anual.
Després hi ha alguns centres que aboguen per no fer res sobre el cap, perquè tot el que implica psicològicament i al final no podràs actuar-hi, doncs hi ha centres que no tampoc es fa de screening, però de moment les guies americanes, les més últimes del 2022, encara inclouen el cap dintre de l'angioreso. I a nivell del gen que hem comentat, en aquest cas anàvem molt dirigits i podem fer el test per seqüència només del gen, que el que hem de tenir en compte és que no ens pot detectar també delecions o duplicacions i que també la part d'exons i introns no ens ho té tant en compte a nivell de poder quantificar si tenim la mutació. D'altra manera, si no tenim tan clara quina és la patologia exacta, doncs evidentment anem a un parell d'hortes. I característicament les mutacions del col·lagen 3A1, si és una mutació null variant, doncs tenen un fenotip que és molt més lleu i tardà, amb una penetrança molt més baixa. En canvi, si són substitucions de tot l'aminoàcid a la glicina o en zones de splicing, doncs l'evolució i la presentació és molt més breu. I això està bastant descrit i hi ha bastants articles. Aquí una gràfica amb tots els tipus de gèneres d'ànios, però el que ens preocupa sobretot sempre és el tipus 4 i el tractament que hi ha alguns estudis i de fet alguns que són molt potents a nivell metodològic, no tant a nivell numèric, és l'ús de ceriprolol, que és un beta-bloquejant cardioselectiu i que és alhora el beta-2 agonista i que sobretot té efectes vasodilatadors bastant potents i que el que s'ha vist és que el tractament és útil sobretot en aquells pacients que tenen un post pressure, un diferencial de pressió més alt, és quan el fàrmac té més efecte. I es creu que hi ha una part que té d'actuació en tota la cascada adrenèrgica i que acaba actuant en la via del TGF-beta, que és on acabaríem pensant que té l'efecte al ceriprolol. També, però, se sap que afecta a nivell d'òxid nítric, per tant, també han disminuït l'estrès de paret de l'aorta. I aquí són els dos grans estudis que hi ha. El de dalt és un randomitzat que sí que s'ha de tenir en compte que només eren 53 pacients, que és el típic problema de les ENES, i que hi havia quasi més d'un terç de pacients que eren un diagnòstic clínic, no tenien diagnòstic genètic en aquest estudi com a limitació. I després se n'en va fer un altre més endavant a Uppsala, que era més un seguiment ja més a llarg plaç, que també i que és una mostra bastant gran de 40 pacients i que hi havia un percentatge de 4,7% menys d'esdeveniments fatals. Però també tenint en compte que només n'hi van haver 5 en total, tenint en compte que els números són petits. I la dosis màxima és 200 mil·lígrams 2 cops al dia. Però habitualment es comença a 50, 25 amb els nens més mics. Que habitualment ho comences amb ceriprolol als 8 anys, més o menys, és quan es pot la dosis quan sol ser la que quadra per pes. Evidentment són pacients que han de tenir accés ràpid a urgències i han de ser avaluats molt ràpidament, han de tenir accés ràpid a urgències. Després, un altre cas. En aquest cas tenim una nena de 6 anys que us van portar per miopia severa i extremitats llargues i també a la família hi ha molts problemes oftalmològics, alguns així tipus com catarates. Evidentment preguntes per si hi ha algun problema cardíac i tots diuen que no. I quan examines el pacient i que sí que té una mica de pectus, excavatum, un ràtio de les extremitats i l'altura de 1,08, calcules el Gantt score
i surt de 3, és baixet, li fas l'eco que és normal a nivell de diàmetres de l'aorta i tampoc té prolapse mitral. I això és just un cas ràpid només per parlar-vos que potser tots al principi pensàvem que potser era un Marfan, però aquí tenim la història familiar que ens ajuda a pensar que segurament només és un síndrome d'ectòpia lentis, que són els pacients amb una mutació de fibril·lina però que no està associada amb el Marfan. Això, si no hi ha història familiar, mai hauràs de fer seguiment perquè no saps quina evolució poden tenir si és una mutació de la fibril·lina que podrà acabar desenvolupant Marfan. Però si tu tens molta història familiar i tenen la mateixa mutació, doncs són pacients que el que tenen és molt problema ocular greu i que no desenvolupen problemes a nivell vascular. I si volem revisar el Marfan, aquí us mostro un cas per parlar de Marfan ara sí, que ens té 16 anys amb la típica patologia del Marfan, que hi ha en aquesta iconografia que ja ho sabeu, que hi ha la vàlvula mitral amb prolapse. Aquest pacient ja tenia una arrel de 52 quan el van veure, una mica de dilatació del ventricle esquerre, també tenia la clínica ocular i també tenia dislocació fàcil de les articulacions i també un quist aracnoidal i també les deformacions de la paret. Aquí us he posat el GANT-score i que es considera positiu si és igual o més de 7 i que el podem fer servir per al diagnòstic, que avui en dia el diagnòstic inclou tenir la mutació de fibril·lin que estigui associat a Marfan, la dilatació de l'arrel òptica o la clínica ocular o tenir positiu el GANT-score. I, evidentment, si hi ha història familiar, doncs també ens compta i només amb ulls també ens val, excepte si és ectòpia o ectòpia lentis o l'escore sistèmic, que aleshores també calen 2 més. Aquesta és l'eco del pacient, es veu el prolapse de la mitral, amb la seva insuficiència, aquí des de l'eix curt. I aquestes són les guies que ja hem anat veient i que el que tenim és els 50 mil·límetres excepte els factors de risc i els factors de risc que els tenim aquí, que és la història familiar, que sigui severa, que hi hagi el creixement ràpid, que també ja hem definit, que era més de 3 mil·límetres per any, que hi hagi també molta afectació de l'aorta ascendent o si hi hagués tortuositat arterial, que no és tan típic dels Marfan, però també es considera un factor de risc. I es recomana, quan fas la cirurgia, també fer el canvi de l'aorta ascendent. I aquesta és l'eco postquirúrgica, que ens podem veure el canvi a nivell de l'arrel i de l'aorta ascendent, que també està recomanat. En els Marfans es recomana avaluació cada 6 anys, excepte... 6 mesos. Ui, evidentment, en alguns casos, si tenen molt poc, pots allargar-ho a cada 12 mesos, però i evidentment aquí ja s'ha comentat que al principi sí que sempre fas el seguiment més a prop per poder veure a quina velocitat ens està canviant aquesta arrel i evidentment si ens estem acostant a límits quirúrgics. També idealment, això tornem a que són guies d'adults, també es recomana el TAC o la RESO a l'inici i es pot estirar cada 2-3 anys si la dilatació és lleu o cada any i mig si és moderada o severa. I com ja hem vist casos que després podem tenir problemes més enllà del que és la pròtesi, avaluar també l'aorta abdominal després de la cirurgia i també l'aorta toràcica distal. Diuen 2 anys mirant l'aorta toràcica distal i 3-5 per l'aorta abdominal. No oblidar-nos-en. Com ja sabeu, començar beta-bloquejants
i els inhibidors de l'angiotensina el diagnòstic, no cal esperar que estiguin dilatats i evidentment tenir en compte que han de ser vistos per ortopedes i oftalmologia també, el seu seguiment, l'associació amb la prolapse de la vàlvula mitral amb més patologia arritmogènica, que no sol ser severa però que sí que poden ser símptomes, això es pot avaluar amb monitors i hi ha noves recomanacions al basquet de l'any passat d'intentar evitar fluoroquinolones, sobretot en pacients amb patologia de l'aorta, crec. Falta més evidència, però hi ha hagut casos alguna bibliografia publicada que pot estar associat. Per tant, intentar evitar-los. Després, un altre cas, en aquest cas és una nena de 7 anys que us la deriven per hipertensió arterial sistèmica, per avaluar una mica organdiana, no té altra patologia, l'havien operat del timpà feia 2 anys, faltava que la veiés nefra, però si l'havia derivat al pediatre. Però el pare diu que li han fet una eco, que encara han d'avaluar-lo a la consulta, però que hi havia com els dos ronyons units, li semblava. Però a les analítiques la funció renal és normal. Tu penses en un ronyó amb fenedura, sents un buf sistòlic, amb una mica de disminució dels pulsos a les cames inferiors, fas l'eco que té una vàlvula ortobicúspide, com veieu a la imatge, i té mala finestra per veure bé l'arc aòrtic, però amb aquesta diferència de pulsos tu tens una sospita clínica d'almenys potser una coartació i la seva altura està al percentil 2. Tots ja estem pensant en una síndrome de Turner, que va associat típicament a aquestes troballes clíniques que ara hem anat comentant. En el cas que aquestes pacients no tinguin clínica cardíaca, es poden seguir cada 3-5 anys i els adults cada 5-10 anys, alguns els veuen. Sí que es recomana en algun moment, ja quan puguin trobar una reso sense sedació, fer una reso, no només per avaluar bé tota l'aorta, sinó perquè també hi ha un percentatge elevat, es diu un quart de retorn pulmonar en el parcial que s'ha observat i també anar fent controls de la pressió arterial també de tant en tant. Sí que les guies especifiquen una mica com a d'alt risc als pacients amb cariotip 45X0, o sigui que no sigui un mosaic, que sempre els mosaics tenen molta menys patologia. Si va amb patologia cardíaca, també hi ha més risc per dissecció. Si tenen altres cirurgies, evidentment, i si estan hipertenses. I aquesta és la guia de les fotos de les guies, que aquí es fa servir la superfície corporal i que se separen els pacients d'alt risc i els que no. I després classifica segons els diàmetres la cadència dels exàmens que hem de fer i que sobretot a partir dels 25 mil·límetres per metre quadrat és quan, si té factors de risc, plantejarem cirurgia i si no, ho considerem. És una mica el vintil que posa. Després també parlem d'un altre exemple, que tenim un noi de 8 anys, que aquest sí ens el deriva a nefro, i que sabem displàsia renal, però no té altra patologia a nivell de funció renal coneguda i en el control se li troba que té una hidratació de la vena aòrtica. Té un banc d'escor baix de 4, no hi ha història familiar, i fas l'eco i veus una dilatació moderada de més 5 d'arbre l'aòrtica, l'aorta ascendent és normal, no hi ha patologia mitral, funció normal, i has vist que no ha estat hipertens en els últims anys que et pugui justificar la dilatació. I aquí una mica què és el que faríem, Aquí hi ha moltes opcions i fes-te un benefici del temps, potser us ho marco, i
evidentment, doncs, amb aquesta dilatació de l'arrel l'enviem a genètica i el tornem a veure en 6 mesos. De moment no comencem tractament profilàctic perquè de moment no sabem a què ens enfrontem i el diàmetre encara no és tan excessiu com perquè ens faci por. I genètica confirma que tampoc veuen altra patologia suggestiva de teixit connectiu, confirma que no hi ha història familiar. Es fa el panell genètic d'ortopaties, aquí això és tota la llista de gens que es miren i el que es troba és en el gen del factor transformador tipus 2 o el receptor tipus 2, un ha de significat incert, que com ja s'ha comentat abans, es miren diversos ítems per classificar una variant en un lloc o un altre, i davant d'aquesta troballa que és tan inespecífica ens plantegem què hem de fer. Evidentment no sabem si hem de donar valor o no i després de comentar-ho amb genètica el que decidim fer és també mirar, o sigui, fer el que és un anàlisi de segregació de família i mires els pares si tenen o no el fenotip i poder decidir si també es testen els pares i segons això ens ajuda a classificar la mutació com a patogènica o no. I seguim amb el seguiment. I aquí és una mica el que ens serveix una mica per fer la teoria, que per tant, si algun dels pares hagués presentat dilatació de l'arrel aòrtica i presentés aquesta mutació, podríem plantejar-nos de reclassificar aquesta mutació. Si en canvi cap dels pares ens ensenya dilatació, aleshores aquesta variant ens haurà de seguir sent com a significat incert i per tant haurem de seguir el pacient clínicament i esperar a veure si hi ha més evidència que aparegui que ens ajudi a revalorar aquesta variant. De moment, com que per tant no classifiquem com un Graves-Dietz i no comencem tractament perquè no és tan dilatat i sí que a vegades en casos com el seu, si tingués o a vegades hi ha guies que el que fan és que si el diàmetre absolut ja és de 40, doncs es comença tractament encara que no sàpigues a quina patologia t'estàs enfrontant. Però bé, amb nens, com ja hem dit, no està escrit a les guies. I un altre cas, si he de parar una llarga m'ho dieu, 5 minuts. És el tipus després hi havia un resum, però si no es fotrem el resum. I aquí l'últim cas és en aquest cas també tenim una història familiar, en aquest cas el pare també mort sobtada, també li trobem una dissecció en el postmortem, també pare prèviament sa, el pacient vostre també no presenta característiques de patologia del teixit connectiu. La dicotomia és normal, només té un petit defecte septal interauricular. I clar, aquí què fas amb aquesta història familiar també potent i el pacient amb un eco normal. Doncs com ja he comentat, de moment el seguirem anualment i a la següent visita, l'altra, et diuen que el germà ha fet una mort sobtada, el germà no és gran, tu no l'havies vist, ja té 30 anys, i també li han trobat una dissecció del postmortem i que l'aorta mesurava 49 mil·límetres. Però per sort, com que és d'alguna manera la mort és més recent, han pogut fer genètica en ell i li han trobat una mutació HT2, que ja hem parlat i que amb aquest pacient, per tant, evidentment, ara ens canvia tot l'enfocament, evidentment el seguiment el farem més regular, també li oferirem el test genètic, li farem avaluació oftalmològica per al risc que tenen l'Ibis Procuri i
ressonància, si es pot, de colla pelvis. Com aquí també aniré ràpida perquè ja també ja l'hem parlada, de fet saltarem, i també també el que parlen a les guies i a les recomanacions, que també ens diferencia segons l'edat i que és algo menys agressiu amb els nens, bàsicament amb les ecos estem amb el seguiment bastant contents. I no sé si aquí havia fet un resum de coses, però no sé si pensar que pacients que no només és l'eco, hem de fer recomanacions de l'esport, de tenir en compte la pressió arterial, l'enfocament multimodal i el suport psicològic. Un detallet que volia comentar sobre imatge, que és molt important saber com s'ha mesurat l'aorta, si s'ha fet de sinus a sinus o de sinus a comissura, perquè ens dona diàmetres diferents, o sigui que el que hem de fer és ser consistents. També tenir en compte que quan fem servir contrast o no, que la paret sol fer 1 mil·límetre més o menys de gruix, per tenir-ho en compte. I per tenir més... Bàsicament la idea és ser coherents i fer servir sempre la mateixa metodologia. I aquest és potser així és molt visual i és una mica el que m'he anat repassant amb els casos de quan fer test genètic o no, i si ens en recordem amb els casos, farem test genètic si tenim sospita clínica d'una ortopatia hereditària, si hi ha història familiar que també ens hi alugui, o sobretot també si estem parlant amb pacients joves. Si el resultat és positiu i la variant és patogènica o probablement patogènica, podrem oferir la cascada genètica en familiars, comencem amb els del primer grau, i evidentment els que siguin negatius podran ser descartats de seguiment. En canvi, si ens trobem que aquest test genètic és negatiu o de significat incert, com en alguns casos que ens hem trobat, ens trobarem amb l'obligació de fer seguiment clínic. I això, com que ja hem dit, és d'adults, en els adults grans sí que es parla de valorar, de fer screening clínic en els familiars de primer grau, però la genètica ja està en un moment ja més secundari. Aquí és el resum també del seguiment, dels seguiments quirúrgics, que si voleu després també us ho podeu llegir, i que ja sabem que l'aorta bicúspide és el que té el dintel més alt de dintel quirúrgic, que és el 55, com ja han comentat els companys, en el l'OSD és diferent el tipus de l'OSD i si hi ha factors de risc o no, si fem el 40 o el 45, i en els Marfan que ja han dit 50 o 45 si hi ha factors de risc, o com ja s'ha dit, si hi ha idea d'un embaràs. I aquí també més taules parlant de característiques clíniques, que això també ja ho hem anat comentant, i aquí també després si us ho voleu quedar, les creuetes de quins tenen més signes o menys, per pensar en una malaltia o una altra, que l'ocular és molt més típic de la Marfan, per exemple, o les malformacions cranials que són més típiques del Lorenz-Dietz, o l'SMAD3, que és el que és el Lorenz-Dietz amb menys fenotípic i que és només cardíac, que és el que es diu osteoartritis. I per endur-nos ja a casa, el concepte de creixement ràpid, a 0,5 centímetres en un any o 0,3 en 3 anys consecutius, el que ja també ens ha ensenyat abans la gràfica, que si un 8% de les ortopaties hereditàries no tindrà fenotípics, per tant no ens hem d'oblidar els no sindròmics, i quan haurem de mirar patologia familiar, si hi ha 2 o més membres, si hi ha una variant que ens expliqui el síndrome o la patologia òrtica, o evidentment si no hem de mirar, hem d'examinar bé tot el pacient. I un altre cop recordar que
Hi ha dos tipus de cirurgies, no? I que nosaltres intentarem el David, que és el que preserva la vàlvula òrtica i que ens evita fer anticoagulació de per vida i que sempre s'intenta allargar al màxim aquesta cirurgia quan l'anell òrtic ja té 20 mil·límetres o més per poder fer servir la pròtesi d'adults i no haver de fer recanvis, si es pot. Sí, això estic present. Bueno, com vulguis. Gràcies, Sílvia. Si volia que em presentés ella. Per qui no em conec, jo soc l'Anna Sabater, que m'encarrego de la patologia òrtica a Vall d'Hebron. I una mica m'havia comentat la Sílvia que expliqués una miqueta com ho fem a nivell de pràctica, la pràctica clínica habitual. No sé si deixo de compartir. A veure, jo crec que una mica el que us volia explicar és que jo formo part d'un equip, no? Llavors, per mi el més important és que, com heu vist, són patologies molt variades, no? Que hi ha molta afectació, des de síndromes a no síndromes, amb molta varietat, i jo m'apoyo molt amb tot l'equip, no? O sigui, quan la valoració fenotípica clínica de genètica sempre la derivo a que ho valori un genetista expert en cardiopaties i expert en ortopatia pediàtrica, perquè a més hi ha molta variabilitat, o sigui, no és el mateix un fenotip d'un tio de 18 anys amb un fenotip d'un recent nascut o d'un nen de 6 mesos. És molt diferent i poden haver-hi moltes subtileses que, com a cardiòleg pediàtric, se't poden escapar o en el dia a dia de la consulta no tens el temps com per poder-li dedicar. Llavors, per mi és molt important dins d'una unitat de patologia òrtica que tinguis un bon equip de genetista clínic per apoyar-te i després, a part de l'estudi molecular, perquè a part que puguis fer un panell d'ortopatia genètica, si no queda clar pots fer un exoma, si no queda clar amplies exoma, o sigui, hi ha moltes dades. Un altre pilar per mi important és la pota dels adults, el seguiment amb la cardiologia d'adults, que hi hagi una unitat de patologia aòrtica a l'hospital, tan potent com el que hi ha al Vall d'Hebron, serveis d'apoyo en moltes ocasions, de cara a saber què fer en segons quins casos, quantes famílies senceres, veure quina és l'afectació a la resta de la família. Tot això dona molt de suport a l'hora de prendre decisions i de fer seguiment. A part d'estar clar, tenir un bon equip quirúrgic que conegui la malaltia, que conegui les operacions que es poden fer i que pugui actuar en un moment donat. I en aquests casos més, com d'aorta abdominal, com ha presentat l'Eric Rubí, en aquests casos també tenir el grup de vascular, que hi ha a nivell pediàtric, cada vegada hi ha menys casos, evidentment és algo molt poc freqüent, tenir un equip de vascular expert en adults també et dona idea. L'altre punt important de la unitat de patologia òrtica són les rets a les que puc tenir accés, o sigui, formo part de la red espanyola de patologia òrtica, de l'Esquerdo, que és la red europea vascular, i en específic hi ha el HTD, que és el de malalties toràciques hereditàries, on s'uneixen gent experta de diferents hospitals europeus, on es discuteixen patologia òrtica mensualment a nivell de videoconferència. Després, a part, hem fet un grup pediàtric, o sigui, som diferents experts de diferents hospitals d'Europa que ens reunim també mensualment per videoconferència per comentar casos. Ara hem fet fa poc una proposta de seguiment del Marfan, en l'aorta del Marfan, que està ara en revisió de publicació, però és aquest tipus de coses que t'ofereix poder discutir casos, poder compartir inquietuds
veure que al final tots estem una miqueta igual i que juntant experiències vas millorant l'atenció als pacients i vas traient més conclusions. A part de que entrem les dades de pacients en registres, d'allà en traiem dades i tot això augmenta també el coneixement a nivell global i a nivell particular, i que al final això s'acaba traduint en una millor atenció als pacients. Llavors, jo crec que una mica això és el que volia explicar quant a la unitat, però també dir que la unitat també es basa en que arribin als pacients. Pots ser molta unitat i pots parlar amb molta gent, però si no t'arriben els pacients i els pacients estan al territori, i jo crec que han de seguir al territori. L'únic que sí que ha d'haver-hi un link, jo crec, amb aquesta unitat de patologia aorta, haver una comunicació fluida, que jo espero tenir amb tots vosaltres, i si no em piqueu la cresta, de poder compartir el seguiment d'aquests pacients i poder-los donar la millor atenció. A nivell també de CESUR i de l'Esquerra es poden també derivar d'altres comunitats, que també rebem uns pacients d'altres comunitats, i a través de l'Esquerra, per exemple, es pot derivar, si per bé perquè CESUR no es permet, com a derivar pacient per comentar a la xarxa de l'Esquerra. És a dir, algú de Madrid, per dir alguna cosa, no m'ho pot enviar per CESUR perquè ja poden tenir patologia aòrtica allà, però no hi ha ningú de Madrid que sigui de l'Esquerra, me'l poden enviar perquè jo el comenti a l'Esquerra. Són diferents vies per les quals està bé que vas aprenent cada vegada més, i cada vegada més això es tradueix en una millor atenció als pacients. No sé, això és una mica el que volia comentar. No sé si voleu passar a les preguntes o... Jo tenia alguns comentaris del que s'havia comentat, però no sé, com ho voleu fer, Sílvia? Pues això, que si hi ha, digues que s'elimina els que estan... Si tenies alguna pregunta, no? Dius algun comentari? Aquí no hi ha cap pregunta. No hi ha cap pregunta. Animeu-vos a preguntar, que és la part més xula, poder comentar casos. No sé si aquí a la sala hi ha alguna pregunta. Sí. No, em volia aclarir que em sembla especialment interessant dins de l'ACTA2 que hem comentat, hi ha l'ACTA2 sindròmic, que és el cas que ha presentat el Manuel Montesinos, i l'ACTA2 no sindròmic, que seria l'últim cas que ha comentat l'Andrea. Són dues patologies completament diferents. L'ACTA2 sindròmic, com el seu nom indica, presenta altres problemes, típicament el ductus aneurismàtic, com tenia el pacient de Manuel Montesinos, les hèrnies diafragmàtica, poden donar hipertensió pulmonar, o sigui, tenen altres problemes, a més de la dilatació aòrtica. I tenen dilatacions aòrtiques molt més severes, molt més precoces, molt més risc de dissecció, i és un dels factors de risc per als 42 mil·límetres, que és la mutació en l'arginina 179, que és aquesta mutació concreta del gen ACTA2. És un apunt de per què són tan diferents. Els ACTA2 sindròmics, nosaltres al Vall d'Hebron que jo tinc controlats, n'hi ha hagut 4, uns bessonets que van morir també per altres causes, van ser molt prematurs i van morir també per altres causes. I després una nena que era un ductus aneurismàtic i tenia patologia pulmonar, que en el seguiment de l'aorta estava més o menys estable, això va ser abans que jo arribés, van tenir indicació de trasplant pulmonar per la seva patologia pulmonar i en el moment de fer el clamshell, de fer el trasplant pulmonar, es va dissecar l'aorta. És un cas. I l'altre, el quart cas que tenim és aquest, que està amb uns nivells d'aorta que encara aguantem, però no crec que tardem. I no sé si teníem un altre. Bueno, comentar el que havia comentat l'Eli, dels intents en aorta abdominal. Per mi és un mal de cap, aquests germans, aquests dos loïdits, que han sigut molt desgraciats,
els vam haver de presentar 50 vegades adults perquè, clar, uns diàmetres de 36 a l'aorta abdominal són normalíssims, més que normals, no? I no ens volien parar. Al final, després del primer cas, doncs sí que amb el segon van dir que d'acord, a uns números que eren bastant baixos, però per poder canviar la porta abdominal volíem ja arreglar tot el que és l'aorta toràcica i hi ha hagut en el postoperatori de l'aorta toràcica. No va aguantar. Però que són casos molt severs i que I una mica també lligat amb aquest, doncs, també, tot que comentàvem, els pacients estan al territori i tinguem una comunicació fluida, jo sí que ho haureu vist, que els pacients els dic, si teniu un dolor intens, veniu a l'hospital, perquè ara hi ha una cirurgia cardíaca a prop, no? Si parem entremig, potser això pot caure amb un trauma d'adults que se us fiquen a l'espalda i, clar, probablement el desenllaç acabi sent el mateix, però com a mínim poder tenir les eines, perquè clar, que no hi hagi cirurgia cardíaca ni de nens ni d'adults es troben una mica atrapats en què fer en situacions d'aquestes. No sé. I no sé què més. També us volia comentar que el ciliprolol, del l'hidrognós vascular, és una medicació d'ús compassiu. No que la donem, i ens la donen, però és d'administració hospitalària, una és de l'hospital i és d'ús compassiu. L'FDA no L'FDA no està aprovada per l'FDA, però bueno, és igual, nosaltres sí que ens l'autoritzen, però... Una de les dubtes que tenia sobre el ciliprolol, m'ha paregut que havies posat que augmenta la síntesi de col·làgen. Perquè com que actua sobre, posaves el TGF tal, i això provocava un augment de la síntesi de col·làgen. Algun d'així, quan vaig revisar articles, parlava que interferia en la via de l'estímul adrenèrgic, acabava actuant sobre el TGF-beta. Però la veritat és que ara no vaig entrar més en detall exactament quina molècula acabava fent, però sí que estava associat més amb l'estímul adrenèrgic que acabava actuant sobre el TGF-beta. Sentiu els comentaris de la sala? O els faig pujar aquí a... No, se sent, Sí. Jo el meu comentari que tenia és que jo a la consulta no n'hi veig de connectivopaties, és molt raro, però per exemple sí que veiem molts prolapses mitrals, molts, que són lleugers, tal. Llavors, la meva pregunta és, fins a on arribeu amb un prolapse mitral? S'ha de valorar, és a dir, té l'arrel aòrtica normal, em quedo aquí, o vaig més enllà? Busco més artèries, busco genètica o no? Jo crec que un prolapse mitral, aquí teníamos hablar de la aorta, pero... A la prolapse mitral, clar, depèn. Jo pensaria si té o no disjunció de l'anell mitral, que és aquest nou paràmetre que està molt de moda ara, que és veure en el parasternal llarg com se separa la vàlvula mitral del múscul. Si hi ha més d'uns mil·límetres de distància, de 600 mil·límetres de distància, ja pensaries que hi ha una disjunció de l'anell mitral important. I això normalment es veu més en el marc, en els dits. Clar, si no té res de dilatació aòrtica, si la resta de fenotip és molt normal, igual li pots emplaçar una miqueta de seguiment. Al final, l'eina més potent que tenim és el seguiment. Al final, si un pacient no sap què té, segueix-lo. Sortirà per algun lloc. És l'eina més potent. I si pel camí això apareix una miqueta de dilatació aòrtica, apareix més disjunció de l'anell mitral, si apareix algun fenotip extern o si entreu, per exemple, a la Marfan Foundation, allà hi ha tota la part més de fenotip que et fa pensar en el Marfan, la bífida,
com deia la Marta, sí, o sigui, pots anar mirant altres coses. Clar, si tot et sortís molt normal i només és un lleu prolapse sense res més, probablement. Claro, jo a vegades et trobes, no?, que tenen aquest prolapse. La mare també, perquè, bueno, ja sol ser freqüent, no? Una mica d'escoliosis. Llavors, i la típica hiperlaxitud, no? Llavors, en aquests casos, bueno, l'envio a l'oftalmòleg, almenys que tingui una relació amb l'oftalmologia i si tot està bé, doncs seguiment, no? Però ja no et planteges fer ni genètica, encara que veus que la mare és pareguda. Jo faria el mateix que tu. En cas de que algun cas diguessis, ui, no em preguntaria a la mare, t'han fet mai una eco, no? Perquè si la mare més et diu que li ha fet una eco i tiene algo, doncs home, em busqueix una mica, no? Però si et crida molt l'atenció, no costa res demanar una valoració per geneticista clínic. Que al final ells són els que tenen més ulles, els que acaben de... Jo, si tinc un dubte mínimament raonable, demano un geneticista clínic. I ja et dic, si tot és molt normal. Més habitual és que el col·lapse no sigui el col·lapse i ja està. ¿Sabes que una pregunta que he vist per aquí de la disjunció de la mitral? Que he vist aparèixer i ells desapareixen. Diu Juan Marfan, prolapso mitral, disyunción anillomitral, cierta disfunción del ventrículo izquierdo, taquicardia ventricular no sostenida. ¿Qué hacer? ¿Tratamiento? Bueno, és que això és el que és una de les coses... Si no, desmútate, Juan, y ya. No, estoy desmuteado, Lo digo, Si te haces la pregunta lo mismo. sí, porque hemos tenido varios casos de estos pacientes que han tenido no solo la disyunción, un conjunto de cosas, y que han tenido varias arritmias, taquicardias ventriculares, y no sé vosotros qué es lo que hacéis, porque nosotros cuando lo discutimos no nos ponemos mucho de acuerdo, ¿no? Incluso ahora los arritmólogos han estado en un congreso en Berlín y no sé, había un grupo por Alemania, no me acuerdo exactamente, la noche pasada, que les ponía flecainida. Bueno, esta asociación está descrita, ¿no? La disfunción del anillo mitral con disfunción ventricular y arritmias, y es uno de los estudios que estamos haciendo, ¿no? En principio, el tratamiento de momento sería betabloqueante, flecainida, a no ser que haya esto, ¿no? Realmente hay algunos que hacen flutters, por ejemplo, y en estos casos, pues, pero la flecainida la indicaríamos igual que en cualquier otro paciente. Pero si no te funciona el betabloqueante, como nos pasa, en 2 o 3 casos, betabloqueantes están puestos ya por su Marfan. Claro. Sería el siguiente paso sería la flecainida. ¿Habéis encontrado de hacer algún estudio electrofisiológico para ver esto de la disminución, si las arritmias vienen de este punto? O sea, no hemos indicado estudio electrofisiológico por la disminución del anillo mitral. Lo que hacemos es seguimiento con Holter. Hemos hecho estudio electrofisiológico a los niños que han hecho arritmias, ¿no? Ahora recientemente hemos tenido NOICS con un flutter porque no tenían esta disminución del anillo mitral y se ablacionó, pero ya está. No indicamos un estudio electrofisiológico por tener una disminución del anillo mitral, más porque no tienen... No, me refiero a disyunción y arritmias, disyunción con arritmias. Sí. No, si tienen arritmias que sean tributarias a ablación, sí que se hace estudio electrofisiológico. Sí. ¿Vosotros qué hacéis? Nosotros, los casos que hemos tenido, mira, te cuento el último. El último es un niño que tiene 16 años, que se quejaba siempre de arritmias, son chavales especiales también, y no conseguíamos
pillarlas. Le pusimos un holter implantable y ha hecho varias rachas. Se le hizo un estudio electrofisiológico y no se le ha inducido absolutamente nada. Entonces, estaba con betabloqueantes y con Lieca por su Marfan, y le hemos añadido hace 2 días la fleca, y vamos a ver cómo lleva el holter subcutáneo, a ver qué es lo que hace sobre estas taquigarias que son no sostenidas, pero va haciendo varias rachas. Y en los otros que hemos tenido, sí, le ponemos betabloqueantes porque ya lo llevan por el propio síndrome, ¿no? Sí, yo creo que es un tema de moda que vamos a ir aprendiendo ahora, ¿no? A medida que se vayan describiendo más casos, se vayan haciendo estudios al respecto. Así. Muy interesante este tema. Des dels hospitals més petits que no tenim unitat de genètica, quan ens trobem dilatacions de l'aorta no sindròmiques, en quin moment creus que val la pena derivar-los per estudi genètic? O sigui, clar, jo pensaria que per mi hi ha 2 nivells, no? Si és la dilatació de l'arrel aòrtica o és de l'aorta ascendent. Jo, si hi ha una dilatació clara de l'arrel aòrtica, pensaria de valorar per genetista més aviat que tard, perquè és bastant probable que alguna cosa trobem, o si més no, valgui la pena mirar-ho. Si és més de l'aorta ascendent, si hi ha una bicúspide per mig, i així jo tendeixo a esperar, més que res que penso que els Z-scores de l'aorta ascendent no estan molt ben resolts. Llavors, no tinc molt clar moltes vegades si realment és una dilatació real o és un Z-score, que no sé d'on surt. Jo penso que seria la gran diferència. Perquè aquests números absoluts de les guies m'imagino que són fets en diàstole, no? Perquè si és d'adults... Sí, exacte. Nosaltres utilitzem sístole en nens, no? I alifats utilitzem, no? Això, una aorta ascendent. Sí. Sí, o sigui, però clar, és això. No, perquè parlem d'estandarditzar amb TAC, però d'ECO no tenim massa clar tampoc com hem d'estandarditzar. Ens guiem pels adults, que les mesures les fan diferents, llavors... Sí, nosaltres tenim un estudi precisament comparant les mesures de l'arrel aòrtica en sístole i en diàstole, perquè és una de les discussions que teníem, no? Que jo els media d'una manera i passaven a l'altre i venien d'una altra. I realment les diferències no són significatives. Sí que crec que en diàstole, què més fan? Diàstole, first edge to first edge. Nosaltres fem sístole i en edge to edge. Llavors, les diferències eren d'1 mil·límetre, 1 mil·límetre i poc, la mitja, i no donaven estadísticament significatives. I per tant, podries pensar que s'assemeixen unes amb les altres. I al final, com que amb nens, o sigui, el Z-score ens serveix potser per plantejar això, definir una mica normalitat de no normalitat, però per definir una intervenció quirúrgica et guiaràs pel valor absolut. Perquè al final, de moment, no hi ha guies per decidir amb Z-score. Perquè la mesura aquesta que s'ha comentat de centímetre quadrat. Això és una cosa que s'ha parlat molt aquestes últimes guies i que és una mesura més, però que després no saps molt bé què fer amb ella. Sí que et pot servir com una miqueta de seguiment, és una dada més que tens que et pots fer pesar la balança cap un costat o cap un altre si és en el límit, però després no apareix enlloc més. Igual que avui en dia es parla de l'elongació de l'aorta, que això surt a les guies quirúrgiques, que parlen que si hi ha més una elongació de més de, crec que és 12
centímetres de l'aorta, no? de l'inici de l'aorta al primer tronc, també tenen més risc de dissecció. Clar, això després tampoc està detallat a les guies exactament què fem aquí, però és un valor més que tens a l'hora de decisions en casos una mica de límit. Doncs és l'ARL aòrtic, que és un Z-score de +2 i ja està. I no és síndrome el pacient. Però a vegades veiem aortes que és així i les han anat seguint i s'han mantingut sempre en un Z-score això, entre més de 2, però que crida l'atenció, però no ha anat a més. Clar, jo no faig res més que seguir-los si no hi ha antecedents familiars, si no té... I després l'he passat a quan adult i he dit, bueno, doncs si de cas en 4 o 5 anys que li tornin a fer una eco. Hi ha una dels meus dubtes. No, pensa que clar, el Z-score al final és una desviació estàndard, no? Respecte a la mitja. Per tant, hi ha gent normal que està per sobre de +2, no? O sigui, al final també pesos i talles més límit, aquest Z-score et balla. Igual que, per exemple, el Halifax està fet amb molt pocs pacients, tots són bicúspides. Quin valor em dona aquest Z-score? És limitat, perquè al final està fet només amb bicúspides i crec que són 50 pacients, no recordo malament. Això realment és una limitació a l'hora de prendre com a referència. Ara hi ha aquests nous Z-scores del López, del 2017, que és molta més població, diferents ètnies, de molts més rangs d'edat, però encara a vegades donen uns Z-scores encara més exagerats respecte als Z-scores que nosaltres estem acostumats. I llavors, és una miqueta... Tot ho agafes una miqueta amb pinces i crec que al final és això, l'eina més potent que tenim en aquests casos una mica dubtosos, límit, que no tenim genètica o que no queden clars, és el seguiment. És el seguiment i veure si sempre dona exactament igual, és el que fas, jo és el que faig també. Si no hi ha res més, es fan grans, cada 5 anys cal més el faria a la presona. El mateix a vegades amb aquests nanos que et venen alts, prims, espectromarfanoide. L'ECOPS és normal. Mires les dades d'escorç sistèmic i en compleix 2, 3, com a molt. Ostres, què faig amb aquest? Si cada 5 anys algú li pot fer una eco i assegurar-se que no li ha dat a l'aorta, clar, és que tampoc no podem tenir la bola màgica de saber el que passarà. Però en principi no hi ha molt més a fer. No sé si algú vol fer algun altre comentari, també es pot apuntar. Jo ho veig molt interessant, però ja no hi ha res. Algú vol dir alguna cosa que es desmuti? Jo vull dir una cosa. Que agrair el nivell dels ponents, en general, i també donar-te les gràcies, Anna, perquè en el nostre cas també ens vas facilitar unes diapositives que ens van anar molt bé per acabar de muntar la presentació. Sí, jo també, gràcies. Agraïment, que venen agraïments. Sí, agraïments, sí. Bé, per acabar, perquè és molt tard, són les 9, només dir-vos 2 coses. Una, que la presentació, perquè hem dit informació que és molt interessant i segurament va bé repassar-la, que intentem, la sessió l'hem gravat, intentarem que es pengi al canal de YouTube de la Societat Catalana de Pediatria, així que la podeu reconsultar. Perquè han signat la sessió d'imatge i ho tindrem allà. I l'altra cosa és que la propera sessió és com de cluenda de les sessions trimestrals així que fem, que la farem al juny, ara no me'n recordo del dia, però aquesta sessió sí que és interna del grup de treball. 17 de juny, segurament. Aquesta és de venir presencial, 17 de juny, que sí, voldríem que fos presencial perquè és una mica per tractar temes així de què volem fer amb el grup de treball,
de si surt alguna idea de fer algun estudi així en conjunt de tots els hospitals així de Catalunya, si algú té idees, i també de com funciona a nivell de grup, perquè ens vam plantejar primer fer reunions trimestrals, les fem combinades telemàticament o presencial i també parla de l'hora, perquè alguna gent és una hora que és una mica delicada per la conciliació familiar i hi ha gent que demana de si canviar dia i hora i és coses que volíem comentar. O sigui que animeu-vos a venir el 17 de juny, és? El 17? Sí. És el dilluns abans de Sant Joan, Sílvia. Sí. Després hi haurà un sopar no finançat, però amb una companyia de valor incalculable. Pues, sense més, ja acabem. Moltíssimes gràcies a tots els ponents, perquè ho han fet superbé i és superinteressant. A mi m'han aclarat moltes coses i m'han preocupat moltes coses. Vale, gràcies, adéu. Gràcies a tots. Adéu. Vos pintes com els